som en Vicent i la Cristina i us venim a ensenyar el nostre projecte. La nostra finca està situada a Miravet, a la vora del riu Ebre. L'anomenem l'Hort de Maso en honor del nostre iaio Tomàs. Està plantada de cirerers primerencs. Es troba a 5 minuts passejant del casc urbà de Miravet. Hem restaurat la masia i l'hem convertit en un allotjament rural, en règim de masoveria. I recentment ens han atorgat 3 espigues. Hem conservat elements originals buscant el confort i la comoditat dels nostres hostes. Hola, sóc Vicent i vull explicar-vos el nostre nou projecte. 5 anys després d'haver començat a plantar els primers cirerers, aquest any comencem el seu apadrinament. L'apadrinament consistirà en que el padrí tindrà dret al fruit de l'arbre que nosaltres cuidarem com si fos per menjar a casa nostra. El padrí, així mateix, rebrà durant tota la temporada fotografies per conèixer l'estat i el canvi que presenten els seus cirerers a mesura que ve la tardor, l'hivern, la primavera i arribem a collir el fruit. L'apadrinament donarà dret a collir a la pròpia finca cadascú les seves pròpies cireres, donarà dret, si no es volen collir, a que els collim nosaltres i a visitar i passejar per la nostra finca, acompanyats per nosaltres, o, en cas de no poder desplaçar-se, a rebre a casa seva les cireres del nostre arbre. En cas que us interessi, només cal que us poseu en contacte amb nosaltres a través del correu electrònic hordemaso@gmail.com o la nostra pàgina web hordemaso.com. Serà un plaer atendre-us, ensenyar-vos el nostre poble, la nostra finca i el nostre entorn. Ens fareu molt i molt feliços. Moltes gràcies.